En aquesta finca del carrer de Leiva 37 hi viuen 13 famílies, però la majoria hauran de deixar els pisos. Unes perquè són ocupes i tenen un procés judicial obert per desnonar-les i d'altres perquè el propietari ha decidit no renovar-los el contracte de lloguer. No tenemos ningún derecho, se ha cumplido los 3 años del contrato, estamos en la prórroga y nos tendríamos que ir. Pero claro, eso significa que el propietario se aprovechará de las renovaciones urbanísticas que incluso se harán en esta vía para no sabemos qué hacer con los pisos. Lo que estamos seguros es que el edificio está promocionado en páginas que venden pisos de lujo. Si res no ho impedeix, arribarà un moment en què a la finca només quedaran les 4 famílies amb renda antiga, que estan protegides per la llei i el propietari no les pot fer fora. A nivell personal, uns quants de nosaltres estem incòmodes amb la situació, perquè clar, imaginem que un cop hagin fet aquesta neteja d'escarbats, com es diu amb la jerga immobiliària, doncs imagino que ens vindran a per nosaltres, si més no, com a mínim, a fer-nos una oferta per poder deixar els pisos. El veïnat assegura que la seva intenció és continuar lluitant per impedir que la gentrificació els faci fora de la ciutat i per aconseguir una llei que protegeixi una mica més els llogaters dels pisos.